no way of explaining it. We had carried out attack. Hola, som el Marc i la Carla i ara us farem les notícies del món. Clinton guanya el debat a Trump. Segons les anàlisis i enquestes fetes després del primer debat televisiu entre els dos candidats a la presidència dels Estats Units d'Amèrica, Clinton s'ha mostrat més segura i convincent de Trump. El primer debat televisat entre Hillary Clinton i Donald Trump, celebrat a la Universitat Hofstra de Hempstead, a Nova York, ha estat intens i carregat d'acusacions. La candidata demòcrata ha demostrat experiència política amb arguments sòlids, arguments que han descol·locat en més d'una ocasió el seu contrincant, que s'ha mostrat més insegur. Durant una hora i mitja, els dos candidats han intentat desacreditar el contrari, més de donar arguments o explicar el seu programa. Clinton, confiada amb el debat ben preparat, ha aconseguit que Trump anés perdent els papers a mesura que avançava el debat. Please hang up and try again. Hola, yo soy el Robert y él es el Guillem y juntos os presentaremos las elecciones. El PP ha ganado las elecciones en Galicia por mayoría, con 41 escaños. En Marea quedó 2 con 14 escaños. El PSOE 3 con 14 escaños y el BNG-NOS quedó cuarto con 6 escaños. En Euskadi también han habido elecciones. El EAJPNV ha ganado con 29 escaños. El EHE Bildu quedó segundo con 17 escaños. El Carrequín Podemos quedó tercero con 11 escaños. El PSOE quedó cuarto con 9 escaños. El PP quedó quinto con 9 escaños. Hola, som l'Aina i la Sandra i ara us explicarem les notícies de la setmana. Una adolescent ha estat agredida sexualment durant les festes de la Mercè. Segons ha denunciat la noia menor d'edat, un grup de nois la van agredir sexualment durant la celebració dels concerts de l'Avinguda Maria Cristona de Barcelona. Conscient de la gravetat del cas, la noia va desplaçar-se fins a la capa de l'Ajuntament, que hi havia instal·lat la zona per explicar el que havia de passar. La regidora Laura Pérez ha informat que un cop va arribar la víctima, es va activar el protocol previst per un cas de gestió sexual. La menor va rebre assistència hospitalària, psicòloga i l'acompanyament dels Mossos d'Esquadra i la Guàrdia Urbana fins a l'Hospital de Sant Joan de Déu. Moro jurídic de 45 anys al Pic de les Xemeneies, al Pallars Sobirà. El cos sense vida de la persona que dimecres van localitzar els bombers de la Generalitat, a prop del cim del Pic de les Xemeneies. És de Fernando Álvarez Reguant, un home de 46 anys, nascut a Súria i amb la família a la localitat, però que actualment reside a Santpedor. Fernando Álvarez se pare i amb un fill treballa d'electricista i hiperportàs i havia estudiat a l'Institut Migmont de Súria i la Politècnica de Manresa. Álvarez era un gran amant dels esports i sobretot del muntanyisme i del ciclista de la llarga distància. De fet, era un soci de la Unió Ciclista Migmont de Súria. Hola, soy el Dani Padilla. Y yo, Dani Pellicer. En el delta del Ebro, la malaria hacía estragos entre los más pobres de los arrozales. Hasta hace poco, más de 50 años. Esta enfermedad causada por un parásito transmitido por la picadura de un mosquito campaba a sus anchas por los humedales españoles, pero no era patrimonio exclusivo del sur europeo. Y una ventana en forma de ojo de buey
separa un pasillo del Centro Nacional de Biotecnología, CNB, de la zona de barrera de su animalario. Hola, som el Kevin i el Sergio. Totes les mirades estan posades en Cristiano Ronaldo, que es va dur un cop a la mà durant l'entrenament del Real Madrid a Dortmund. L'equip blanc estava fent un rondo i una pilota va dur al peu de James i va rebotar la mà de Cristiano Ronaldo. El portuguès estava molt enfadat i no va entendre per què li va canviar de post. Hola, sóc el Joel i ell és l'Eric i us farem el temps. En general, el cel romandrà serè. Amb tota la tarda hi haurà alguns núvols d'evolució diürna al prelitoral i al Pirineu, i al final del dia apareixen intervals núvols baixos a punts del litoral i prelitoral. En general, el cel romandrà serè. Amb tota la tarda hi haurà alguns núvols d'evolució diürna al prelitoral. La temperatura màxima serà més alta a l'extrem nord i est i semblant puntualment més baixa a la resta. Es mourà entre els 19 i 24 graus al Pirineu i entre els 21 i 26 graus al Prepirineu, entre 24 i 29 graus a la resta. La visibilitat serà bona o excel·lent. En general, tot i que serà bona i regular, a l'extrem sud del país, l'inici i el final del dia. A bona banda de matinada i fins a primera hora del matí hi haurà boirines a valls i fondades a l'interior. El vent serà fluix i direcció variable, al principi i al final del dia, amb terrals matinals al litoral.